Acompanya una persona amb qui hem coincidit un munt de vegades. La veritat és que és un dels músics més estimats de Catalunya. Es diu Pol Fuster i té un segon disc publicat que es diu Battleship. Hola, Pol. Què tal, Pol? Abans portaves una vida més tranquil·la, però ara costa fins i tot fer-te venir a l'Sputnik. Tens molta feina, no? Sí, suposo. Una agenda atapeïda, potser? A vegades. Però tu penses amb la mateixa calma que sempre, no? Intento. Monosíl·labs, avui juguem, o què? Sí. Però tu vas venir aquí, a Cardona, per prendre't un calma una miqueta després dels Estats Units, però sembla que no és possible. No, és tot té la calma. Després d'anar por ahí, sempre torno on visc i estic molt tranquil·la, ja. Abans, la música m'imagino que seria el teu hobby i ara s'ha convertit en una professió. Llavors t'has quedat sense hobby o te n'has buscat un altre? Com està la teva situació de temps lliure? Bueno, encara és un hobby, la música. No tinc res per mostrar que sigui una professió, almenys. Això perquè ets humil, no? No, és amb calés, saps? No en tinc. No tens calés, llavors. Però què fas a Cardona? Quan estàs a Cardona, explica'ns un dia la vida del Pol Fuster. Vas a comprar tabac a l'estanc? Què fas? Prens un carajillo al bar? El que faig molt és... Estic a casa... tocant, bateria, guitarres, coses, gravant temes nous, sempre escrivint, i vaig a un bar que es diu el Fira Bar, que està a la fira, i vaig allà per una mica fer el contrapès de tot el que faig a casa. I allà veig una mica d'ambientiu. I a casa estàs sol, o quan assages crides a la penya del grup, diguéssim? O estic jo sol, o ve l'Àlex i el Jaume i toquem allà. I què tal és el Pol Fuster com a mestressa de casa? A l'hora de rentar plats, a l'hora de cuinar i tal, què? Com t'ho fas, això? No t'imagino, jo. Ets endreçat, o què? Potser no tant com seria guai ser. Però estàs allà cuinant, jo què sé, una escudella o... No, no... O hamburgueses. El que més te'n deixo fer... és anar a casa de la iaia. Ah, mira. Tu sí que en saps. Sí, perquè, saps, a ella li encanta cuinar per mi. Molt bé. I jo m'encanta anar allà i que estigui fet. I segur que menja molt millor que als Estats Units, a casa de la iaia. Sí, als Estats Units enyores alguna cosa, a part del menjar, que suposo que no? La vibració és diferent, no? Doncs... Però... On vaig més freqüentment quan marxo d'aquí és a Nova York. I allà no és tant com als Estats Units, és com... Una mica Europa, no, diuen? Sí, és de tot, saps? Has tornat fa poc a Nova York? Sí, vaig anar fa un mes. Doncs les càmeres de l'Sputnik han sortit al carrer a preguntar-li a la gent què té Cardona que no tingui Nova York. Ah, molt bé. Comprovem. Que als Estats Units és una ciutat decadent. I no em mola Cardona, no em mola als Estats Units. Preferiria Cardona. Bueno, yo la verdad es que no conozco ni Cardona ni Nueva York, o sigui que... No ho sé. Barcelona està bé, però tampoc no la conec. Sí, hi ha molta gent que es queda amb Cardona. Tu, si haguessis de triat, quedaries amb Cardona? I no ho diguis perquè ara estàs... Estaven confosos, la gent. Però la gent parla... La majoria decidia que Cardona és millor. Segur. Sí? Nosaltres... No hi hem viscut. No hi ha cap millor, no. Però què més hi ha a part del bar Fira, el Castell i la Mina de Sal? Tranquil·litat, m'imagino, que és el que has trobat. Molta. Molta. Tot és molt repetitiu. I doncs et surten de dintre coses per muntar el teu ambientiu. I la gent dels Estats Units sap que aquí has tret dos discos i que funciona bastant bé, o què? Que aquell Pol Fuster que tocava la percussió ara és un cantant i guitarrista i compositor que... Mira. Però és que és... Els Estats Units és molt gran, gent. Home, però els teus amics sí que ho poden saber. El teu entorn, la penya que... Sí, clar. Sí. Perquè aquí els amics que has fet són, pel que veiem sempre per la premsa i tal, són més aviat músics, com els Gossos, en Gerard Quintana... Has fet amics a part de la música o no? Sí, totalment. Tinc més amics fora de la música. Ho heu vist, això, per la premsa, perquè és l'únic que mencionaria, però tinc molts amics fora de la música i
Per desconnectar una miqueta, també, suposo, no? No, només perquè don casualitat que és així, saps? Però, en el fons, poden ser el que sigui, saps? I és igual. Ens ha donat la sensació, llegint alguna de les últimes entrevistes que t'han fet, que sembla que estiguis una mica cansat, no?, de la imatge que han donat els mitjans de tu, que és així com de tio penjat, una mica, no sé, personatge, més que persona, del Pol Fuster. Bueno, és natural, crec, perquè va bé per als mitjans, per la cultura, crear personatges. És normal, jo suposo, qualsevol país. Però com t'hi trobes? Jo m'hi trobo bé, perquè sé la diferència entre el jo de fora i el jo d'aquí. I... Però és que és una, aquesta cosa de morbo i canvio 16-sos i hòsties i crear coses, ho veig molt natural, no és una cosa que necessàriament vulgui apujar, però és una realitat i s'ha de... I els canvis d'estat d'ànims que pots viure després d'arribar a Catalunya i tal, com influeixen a l'hora de gravar un disc? En aquest cas, el segon. Clar, perquè a Battleship se t'escolta trist. Sí. O la música que fas, no sé. Sí. Bueno, hi ha una mica de tristesa a vegades, però... Però com es fan unes cançons així una mica tristes per no acabar allò de pressió total i haver-te'n d'anar al psicòleg quan acabes de fer el disc? No, però no és... Battleship, aquest segon disc, és molt positiu, eh? I molt. Perquè precisament el temps que l'estava gravant era un temps molt... molt dur. S'estaven anant gent que jo estimo cap a un altre món. I això crea molt impacte, naturalment, a qualsevol. I si estàs a l'estudi, saps, faràs el millor que puguis, però jo només gravava quan estava bé i també he tret molt... He crescut molt a debut a les experiències que jo estava tenint en aquell temps. I unes quantes lliçons estan reflexionats al disco i crec que és molt positiu. Amb totes les coses interessants i profundes que hem parlat amb aquesta mini xerradeta amb el Pol, mira que acabam la tonteria que diré ara. Si has fet servir aquesta gorra durant tot l'estiu, què farà servir a l'hivern? Això és com de llana, no? Has passat una calor. No. Aquest... És cotó. És cotó. Ah. O sigui que per l'hivern te'n guardes un de llana d'aquesta pura. En tinc molts de gorros. Molts. Doncs ens veiem quan portis un nou barret. O no. O no. Vale. Molt bé. Fins ara, Pol. Vale.